espera tant a l'aigua. No fa gaire que hem dinat i se'm podria parlar la digestió. A més, vull que t'acompanyi el pare. Què? Vols que m'acompanyarà? No t'he dit que no et puguis banyar. Només et demano que t'esperis una estoneta per acabar de parir el dinar. Si ja he fet l'antic dit. Digestions. Ja sé què pots fer. Agafa la galleda i busca tresors de platja. Sabies que són plenes de petits tresors? Si passeses per la vora i t'ho fixes bé, trobaràs moltes coses precioses que només es troben a la platja. Tresors? Tresors de platja? Sí! Va, anem. Mama, papa, mira, he trobat un munt de tresors de platja. A veure què has trobat? Vas bé? Què és tot això? No m'ha sortit tant de porqueria. Són tresors de platja, papa. No ho veig ben bé. Avui dia els únics tresors que es troben a les platges són aquests. He admirat, t'has fet una bona feina. Has contribuït a netejar la platja i tot el que veus no fa ni un que falta. Lua bonica. Això són deixalles. Són coses que la gent deixa per terra en comptes de llançar-les a la paperera. Per ficar-les en una bossa i emportar-se amb nosaltres. Quan deia tresors, em referia a petxines, pedretes de color. No he trobat gaires petxines, però en els altres tresors n'hi havia molts més. Doncs mira, si vas en compte de no fer-te mal, donaries molt bon exemple netejant la platja. Series una heroïna. Vols que... Ja te m'ajudarà, a casa va a tanar. No serem ni uns altres ara en aquesta platja. Està bé, però no tenim més gaire. Sí, vull dir no. Mira, papa, mira tot el que he trobat. Bé. Ara em ficaré un poc a dins d'aquesta bossa i llançarem de camí cap a casa. Si tothom fes el mateix, imagineu-vos que netes que estaria a les platges. Adéu.